milers de persones han omplert els carrers de Terrassa aquest cap de setmana per gaudir de l'onzena Fira Modernista. Una festa que ha tornat a atraure molts visitants, demostrant que està plenament consolidada. Els hi mostrarem amb detall com s'ha viscut aquesta Fira Modernista, però avui dilluns també parlarem de més temes. Els avancem en titulars. Un autèntic casament modernista vesteix de gala a l'Ajuntament. Els novis són membres del grup La Llanterna, que cada any escenificaven un casament per la Fira Modernista. L'alcalde ha oficiat la cerimònia. Els Minyons han actuat en solitari aquest dissabte a la plaça Vella, coincidint amb la celebració de l'onzena Fira Modernista. Els Malva han aconseguit descarregar el primer 2 de 8 en folre de la temporada. Després de 3 derrotes consecutives, el Terrassa ha tornat a guanyar. Ho ha fet en l'últim minut del partit. Ha estat aquest diumenge per 1-2 al camp de la Pobla de Mafumet en la penúltima jornada de Lliga. Èxit de públic i de participació durant l'onzena edició de la Fira Modernista. Hem viscut un cap de setmana de bon temps per poder gaudir de la Terrassa del 1900. Una cita imprescindible per als terrassens i terrassenques i que cada vegada atrau més visitants de fora de la ciutat. Terrassa s'ha tornat engalanada modernista per celebrar la que és probablement la seva festa més popular. El patrimoni arquitectònic viu en la Fira Modernista el seu màxim esplendor, cap de setmana en què registra altes xifres de visitants i que s'omple fins i tot d'actors que en recorden el seu ús originari. Els ciutadans treuen les seves millors teles per vestir-se d'època i els barrets per senyors i per senyores es converteixen en un complement imprescindible. Aquesta ha estat ja l'onzena edició de la Fira, amb un èxit de públic i participació que demostra com n'està de consolidada. Durant tot el cap de setmana, la ciutat s'ha traslladat a l'any 1900 i ha vist una manifestació de dones en favor del dret a vot i a l'educació, les condicions de treball dels obrers de les fàbriques tèxtils, danses tradicionals o l'oci de l'alta societat al Gran Casino. Quan parlem de la Fira Modernista parlem d'un element de promoció econòmica, de ciutat i econòmica en aquell moment, no? Moments difícils. Com s'està demostrant, això genera moviment, no? Aleshores, és una bona manera, doncs, dintre de l'estretor pressupostària, intentar fer un esforç en aquest sentit, per això hem augmentat una mica la partida, perquè pugui generar encara més, o sigui, a través d'activitats, a través d'acompanyar també aquelles entitats que ens han fet propostes i que calia un suport afegit per, diguem-ne, aconseguir el que estem aconseguint, si més no, moviment de persones, moviment de festa, moviment de fira i moviment econòmic, que és el que més falta en aquests dies. La gastronomia també hi ha estat present, amb menús modernistes als restaurants del centre i degustacions de botifarra Tarragada i pa d'amunt a la plaça Vella. Com a novetat d'aquest any, s'ha creat una aplicació amb una audioguia per seguir una ruta per la ciutat. Una de les novetats més destacades d'aquest any ha estat el casament modernista que ha acollit l'Ajuntament. Un casament real on la núvia ha triat un vestit inspirat en l'Anglaterra del segle XX i el nuvi ha portat l'armilla del seu pare i el rellotge del seu avi. Més enllà de recrear el vestuari de principis del segle XX, imitar els discursos que es pronunciaven o decorar un espai perquè sembli del 1900, la millor manera per rememorar els casaments de l'època és celebrar-ne un de real, amb aires modernistes. Així s'ha fet per primera vegada a l'Ajuntament de Terrassa aquest dissabte. Els nuvis, el Josep i la Teresa, són membres del grup La Llanterna i cada any escenificaven un casament per la Fira Modernista. Va ser quan van veure que la data que els havia donat l'Ajuntament coincidia amb l'edició d'aquest any, que van decidir celebrar el seu ambientat en l'etapa modernista. Quan vam dir, oi, no pot, és molt fred, això d'anar a fer 4 papers, però fem-ho, que no sigui tan fred, va, la Fira Modernista, bueno, oi, i els convidats, els hauràs de fer vestir els convidats, bueno, a mi un per un. I un tirant-hi patades, l'altre que sí, l'altre que no. Clar, la gent és com és, hi ha qui li agrada i hi ha qui no li agrada, però bueno, tu els convences a tots, ja vinga, aquí tots ben guapos, ben mudats. Trobar els vestits per a tots els amics i familiars ha estat relativament fàcil perquè la núvia, que ja en tenia uns 14, ha cosit un a un els que faltaven. Precisament també ha fet el seu inspirant-se en l'Anglaterra del segle XX.
i llavors ens vaig començar a trobar dissenys, al final l'he improvisat, l'he anat fent, l'he anat dissenyant a mesura que el feia. I mira, aquí ve una punteta, aquí una entradueta, aquí així, aquí allà, i ja està, i al final l'he acabat. El nuvi ha comprat els pantalons i la jaqueta a Manchester i Liverpool i s'ha posat l'armilla del seu pare i el rellotge del seu avi. La cerimònia l'han celebrat al Saló de Plens de l'Ajuntament i l'ha oficiat l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Una altra activitat en el marc de la fira i que ha cridat força l'atenció ha estat la concentració de cotxes i motos antigues. Uns 40 vehicles han passejat per la ciutat amb els seus conductors vestits d'època. Els transports de principis de segle XX també han tingut presència a la Fira Modernista amb una concentració de cotxes i motos antigues organitzada per l'Escuderia de l'Atlètic. Una vintena de cotxes i 20 motos més s'han reunit a les 9 del matí de diumenge per celebrar un esmorzar conjunt. Després han donat una volta per Terrassa per mostrar els vehicles a la gent que passejava i han marxat fins a Ullastrell. En tornar s'han deixat veure per l'avinguda Abat Mercet, la carretera Castellà, el carrer Colom, la carretera Montcada i la Rambla. L'únic requisit per participar a la concentració és anar vestit de modernista. La gent els agrada, doncs, la gent que vagi vestit d'època, el que feien en aquella època dels anys 20, 30, 40, els vehicles són tots d'aquesta època i, bueno, fem la trobadeta aquesta i llavors doncs, anem fins a l'Ullastrell, tornem a baixar, venim aquí, dinem, la volta a Terrassa i crec que és una cosa doncs, per la ciutat de Terrassa. Cap al migdia, els cotxes i les motos han estat exposats a la Rambla mentre els participants celebraven un dinar a la terrassa del museu. L'Ajuntament ha fet entrega d'un diploma de participació a cada un d'ells. Un dels edificis més característics de Terrassa celebra aquest any el seu centenari. Parlem de la Casa Bauman. En aquesta 11a edició de la Fira Modernista s'han organitzat visites teatralitzades per explicar la seva història. La Casa Bauman és un dels edificis més emblemàtics del paisatge modernista terrassenc, situat en un lloc privilegiat per damunt del Parc de Vallparadís. Aquest any es commemora el seu centenari i per primer cop ha estat inclòs en les visites teatralitzades que s'han fet amb motiu de la Fira Modernista. L'edifici és obra de Josep Maria Coll i Bacardí, que el va acabar de construir com a habitatge propi el 1913. Quatre anys després, l'arquitecte va morir i als anys 20 la casa unifamiliar aïllada va passar a mans del representant de llana suís Ernest Bauman. Em dic Ernest Bauman. A banda de deixar el nom per a la història, Bauman hi va instal·lar la seva residència i el despatx comercial. De planta rectangular i envoltada per un jardí, la casa està formada per diferents cossos i diferents alçades. Té les teulades inclinades amb teules vidrades, excepte el cos més alt, que pren forma de torre quadrangular rematada per una terrassa. Les façanes estan arrebossades i esgrafiades amb influència de la secessió austríaca. Cal destacar les teules de ceràmica de colors, així com les peces que decoren les sales nobles de l'interior. Tota la casa conserva el terra amb ceràmica original amb decoracions de l'època. Les tanques del jardí de ferro forjat culminen en uns pilars decorats amb trencadís policromat. La Casa Bauman és patrimoni de la ciutat des del 1963 i en l'actualitat acull l'àrea de serveis de joventut i lleure. El món de la ciència també ha estat present amb motiu de la fira. La Masia Freixa del Parc de Sant Jordi ha acollit divendres a la tarda la conferència La física al modernisme, l'àtom 100 anys després. La xerrada ha anat a càrrec del professor de física de la UPC, Andrés Aragoneses, el qual ha fet una repassada a la història que va donar lloc a l'estructura de l'àtom. L'acte ha comptat amb una nombrosa presència del públic que ha seguit atent les explicacions donades pel professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. Durant la fira tampoc han faltat els castells. Els Minyons han aconseguit aquest dissabte a la tarda el seu primer 2-8 amb folre de l'any. Però la sorpresa d'aquesta actuació no han acabat aquí, ja que els Malvas també han estat la primera colla en descarregar el 4-8 en Pilar d'aquest 2013. Els Minyons de Terrassa han actuat en solitari aquest dissabte a la plaça Vella, coincidint amb la celebració de l'11a Fira Modernista. Els Malva han aconseguit una de les seves principals fites, el primer 2-8 en folre de l'any. El renovat Pilar de 6, que s'havia anunciat, encara haurà d'esperar.
La colla ha fet en primera ronda un sòlid 3 de 8 per donar pas a l'anunciat 2 de 8 en folre, que ha estat aclamat a plaça per tots els assistents. En tercera ronda, els minyons han obsequiat els presents amb un 4 de 8 amb el Pilar, també el primer de la temporada al Montcasteller. I per finalitzar l'actuació, els Malves han fet un vano de 5. La propera cita de Minyons de Terrassa serà el proper diumenge, 19 de maig al migdia, a Badalona, en una actuació a la plaça de la Vila, amb motiu de la Diada de les Festes de Maig. Els Malva actuaran amb els Capgrossos de Mataró i els Castellers de Badalona. La fibromiàlgia és una malaltia que no té cura i que pateixen majoritàriament dones. A Terrassa, l'associació d'afectats té uns 300 socis. Coincidint amb el Dia Mundial d'aquesta patologia, aquest cap de setmana s'ha instal·lat una taula informativa a la Rambla d'Ègara. Un gest tan senzill com canviar els plats de ceràmica pels de plàstic pot facilitar la vida de les persones malaltes de fibromiàlgia. Consells com aquest, entrevistes personalitzades o sessions conjuntes amb un psicòleg són les tasques que fan des de l'Associació Catalana d'Afectats per la Fibromiàlgia. Des de l'associació el que intentem fer és ajudar-nos mútuament, moralment, res més que això, perquè vull dir, no, és una associació sense ànim de lucre i no tenim metges ni res, però moralment el fet de veure que hi ha més gent que té la teva malaltia, això ja et dona un confort, no? Jo em venen a mi allà gent molt desesperada, plorant, i surten rient. Jo per mi aquella nit ja puc dormir tranquil·la, vull dir, ja he fet la meva feina, no? Coincidint amb el Dia Mundial de la Fibromiàlgia, la Seu de Terrassa ha instal·lat aquest cap de setmana una taula informativa a la Rambla d'Ègara. Donar a conèixer la malaltia és un pas molt important perquè la societat trenqui amb els prejudicis que en té. Les persones malaltes pateixen un dolor generalitzat i una fatiga extrema que pot variar molt d'un dia per l'altre i que afecta totes les seves activitats quotidianes. Malgrat que està reconeguda per l'Organització Mundial de la Salut, encara hi ha molts metges que no creuen en aquesta malaltia i tampoc no es considera motiu suficient per demanar la incapacitat permanent. Dels 300 socis que té l'associació a Terrassa, la majoria són dones, ja que són les que més pateixen aquesta malaltia. Es reuneixen cada divendres a l'Hospital de Terrassa per fer diverses activitats. L'acceptació dels familiars i amics és la clau per suportar un dolor que no té cura. Una altra malaltia que no rep gaire ajuda des de les institucions és la síndrome de San Filippo, una patologia degenerativa que afecta a nens. L'auditori de l'Escola Pia de Terrassa ha estat l'escenari aquest diumenge a la tarda del concert benèfic que ha organitzat l'Associació San Filippo de Barcelona. L'objectiu del recital ha estat recollir diners per a la investigació d'aquesta síndrome i també per a les famílies afectades que necessiten recursos. La música dels Beatles ha estat la protagonista del concert. Aquesta malaltia afecta les neurones que, amb el pas del temps, s'atrofien i moren. A Catalunya només es coneixen 4 casos i al conjunt de l'Estat, 70. Els terrassens d'origen gallec han celebrat aquest cap de setmana la 31a Festa de Galícia. Atraccions infantils, una exposició de pintures, balls, música i el tradicional lacón o pop a la gallega han reunit força persones a la plaça Lluís Companys. La comunitat gallega Terrassa és una de les més estables en celebrar les seves festes 2 cops l'any. Aquest cap de setmana han commemorat la 31a Festa de Galícia, que va començar divendres i s'ha allargat fins diumenge. Les parades de menjar, amb les especialitats de pop a la gallega i la con a la brasa, són un clàssic que no hi falta mai. El motiu és com cada any, com hace 35 anys, ¿verdad? Siempre crear un espacio de Galicia aquí en Terrassa, una o dos veces al año, para que, bueno, la gente de la ciudad y los gallegos que viven en la ciudad disfruten de estos días. La diversitat és un patrimoni de la humanitat, és un patrimoni de la ciutat i la diversitat s'ha de viure i conviure, no? Perquè així li dona sentit a tot plegat. I aquesta activitat, doncs, contribueix a això, a passar una bona estona, a compartir estones culturals, d'oci, doncs, amb els bons amics galecs que estan a Terrassa, que són terrassencs, però que tenen els seus orígens a les terres gallegues.
A banda del dinar de diumenge, que ha reunit les autoritats polítiques de la ciutat, durant tot el cap de setmana també han fet mostres del folklore gallec, una exposició de pintures i s'han instal·lat atraccions infantils a la plaça Lluís Companys. La música ha estat un punt molt important del programa, amb les actuacions del grup All Revivals, l'Orquestra Titanic i Altercat, divendres i dissabte a la nit i diumenge a la tarda. Victòria del Terrassa en la penúltima jornada de Lliga. Els homes de Miqui Carrillo han guanyat a la Pobla de Mafumet per 1-2 en un partit que no ha començat gens bé per als agarencs. Diumenge, contra el Figueres, el Terrassa buscarà assegurar-se el sisè lloc a la classificació. Després de tres derrotes consecutives, el Terrassa ha tornat a guanyar. Ha estat aquest diumenge per 1-2 al camp de la Pobla de Mafumet, en la penúltima jornada de Lliga. El partit no ha començat bé per als de Miqui Carrillo, que en el minut 7 han encaixat el gol dels tarragonins. Abelrit aprofita un error defensiu per superar Ortega. Dos minuts més tard, el Terrassa ha pogut empatar. Un xut des de fora de l'àrea de Juancho ha impactat en les mans de Bueno dins l'àrea. L'àrbitre no ha dubtat en assenyalar penal, però Alberto García ha llançat molt malament la pena màxima. El refús posterior de Baro no l'ha aprofitat Carles Montoro, que ha enviat el seu llançament per sobre del travesser. La Pobla ha estat a punt de fer el segon, però del possible 2-0 s'ha passat a l'empat a 1. Nou penal assenyalat per Rodríguez Enrique, aquest cop per mans d'Eric Via, quan Juancho es disposava a centrar. Jordi Roca aquest cop no ha fallat des dels 11 metres. En el segon temps, qualsevol dels dos equips podria haver guanyat. Jordi Roca, en un refús de Baro, a xut de Juancho, ha estat a punt de fer l'1-2. Poc després ha estat Ortega qui ha salvat el segon gol de la Pobla. Al final, però, la victòria del Terrassa ha arribat en una excel·lent acció personal de Marc Vilajosana dins l'àrea quan es complia l'últim minut del partit. Content per la victòria, no? Penso que bueno, ha sigut un partit entretingut, hem sortit bueno, una mica despistats, amb tot, amb el gol del rival, amb el penal fallat, bueno, i després penso que a partir del minut 15 hem estat bé, hem jugat bé, hem competit i bueno, volíem guanyar, no? Volíem tres partits perduts seguits i volíem guanyar, hem guanyat i content per això. Diumenge, contra el Figueres, el Terrassa buscarà assegurar-se el sisè lloc. L'últim partit de Lliga serà transmès en diferit per Canal Terrassa Vallès per l'Esports en Xarxa de la xarxa de televisions locals. I en hoquei herba, el polo dels terrassens David Alegre i Xavi Llunar ha succeït l'Atlètic com a campió de Lliga. Els barcelonins s'han imposat al Club de Campo en la final del play-off disputat aquest cap de setmana a les seves instal·lacions. El conjunt de Carlos García Cuenca, però, ha hagut de patir per aixecar el títol. En el segon partit de l'eliminatòria, disputat dissabte, els madrilenys han guanyat per 3-6 i han forçat el tercer en contra. Ahir, però, el polo no va fallar i va golejar els de Xavi Arnau per 4-1. Llonard, de penal córner, Roger Padrós i Salva Piera han sentenciat la final abans del descans. En la competició femenina, la Reial Societat s'ha proclamat campiona de Lliga en capgirar l'eliminatòria davant del Club de Campo. I en hoquei patins femenins, l'Esfèric s'ha enfrontat aquest diumenge al vigent campió d'Europa, el Voltregà. Les agarenques no han pogut fer gaire davant un rival molt superior. L'Esfèric ha fet aquest diumenge al passadís el vigent campió d'Europa d'hoquei patins femení, el Voltregà, que s'ha passejat pel pavelló de la Maurina. Victòria contundent 1-7 per consolidar el liderat a l'hoquei Lliga. Per contra, aquest partit ha significat la quarta derrota consecutiva del conjunt de Guillem Pérez. El contraatac de les osonenques ha estat letal i en cap moment les jugadores de l'Esfèric han pogut fer front a un equip molt més expert i veterà. Tot i això, el primer gol visitant s'ha fet esperar. No ha estat fins al minut 8 quan Anna Romero ha superat Noelia de la Peña. Abans del descans, però, el Voltregà augmentaria les diferències amb una nova diana al contracop, obra de Carles Giudici. Les visitants no han donat temps perquè l'Esfèric reaccionés a la represa. Abans de complir-se els dos minuts, Natasha Lee ha fet el 0-3. El Voltregà ha estat un vendaval ofensiu i ha aprofitat les facilitats en defensa de les terrassenques per fer dos gols seguits mitjançant Cristina Barceló i Anna Casarramona. Marta Montpar ha retallat distàncies, però Giudici, amb dues dianes més, ha establert l'1-7 definitiu. L'Esfèric veu amenaçada la novena posició, ja que el Vigues i Riells s'ha col·locat a 3 punts. Diumenge visitarà el quart classificat, el Reus Deportiu, en la penúltima jornada de Lliga. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha celebrat aquest diumenge la seva diada anual amb una arrossada a la plaça del Vapor Ventalló.
L'activitat ha estat emmarcada en la Fira Modernista de Terrassa. El dinar de germanor ha estat obert a socis i no socis. El president de l'entitat, Josep Casajoana, ha estat l'encarregat de servir l'arròs als comensals. Vestits d'època o no, els socis i sòcies dels Amics han sortit al carrer per apropar l'entitat a tota la ciutat. Autorretrats trobats a internet on apareix la càmera de fotos. Aquesta és la premissa que es va marcar el fotògraf Joan Fontcuberta a l'hora de preparar l'exposició A través del mirall, una mostra que es podrà veure a la sala Montconill fins al 23 de juny. Un projecte artístic ha de suscitar controvèrsies i generar debats perquè tingui èxit. Aquesta és l'opinió del fotògraf Joan Fontcuberta, que ha presentat la seva exposició A través del mirall a la sala Montconill. A la mostra s'hi presenten autorretrats trobats a internet, d'autors anònims i on sempre hi apareix la càmera fotogràfica. Poden fer-nos entendre com utilitzem avui la fotografia, no? Per exemple, serveix per construir una determinada identitat. Per primera vegada nosaltres podem administrar la manera com volem que els altres ens vegin, no? Aleshores, això comporta uns vincles amb l'imatge diferents, no? És a dir, més enllà de jutjar aquest tipus de producció icònica pels seus valors estètics, del que es tracta és de donar-hi una profunditat, doncs, més social, més psicològica, més antropològica. És diferent a les típiques exposicions de fotografia, on prima sobretot la qualitat tècnica de l'artista, del fotògraf, de les habituals, les clàssiques, i en aquesta el que està primant és una altra cosa, és més l'espontaneïtat, la força que té avui dia el missatge de fer fotos en qualsevol moment i per part de qualsevol persona. És aquesta mirada cap al futur del que significarà la imatge, la foto, a la nostra societat. I per tant penso que és una cosa molt novedosa i molt interessant. La producció forma part d'un circuit d'exposicions itinerants del Departament de Cultura de la Generalitat. Arriba a Terrassa després de passar per 6 poblacions catalanes més i aquí s'hi estarà fins al 23 de juny, data en què posarà fi a la seva obertura al públic. Recomiadem avui amb imatges dels esports que practicaven els terrassens a l'època modernista. Són una quarantena de fotografies que es poden veure a l'Arxiu Tubella fins al 24 de maig. Tindrem més informació al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Capacitat d'unir, aprendre els aspectes, la gent treballava.